Avui us vinc a contar una història meravellosa. Una història que té lloc precisament en un bosc sense colors, un bosc molt trist, un bosc blau. El nostre bosc, on tots els arbres eren blaus i tots els arbres eren distints, es troba el nostre protagonista, el déu de piques, que com tot el bosc també era blau. El nostre protagonista es va endinsar dintre el bosc i es va parar a mirar precisament 3 arbres que allà hi havia. I aquests 3 arbres, i com el nostre déu de piques, eren 1, 2 i 3 blaus. Però se'ls va mirar detenidament i va veure que un dels arbres no era blau, sinó que era vermell. I va tornar a mirar un dels altres i va veure que era vermell. I va mirar l'últim arbre i va veure que era vermell. Però no només això, sinó que el nostre Déu es va endinsar encara més al bosc, tot el que va poder, i va veure que tot el bosc no era blau, sinó que era vermell. No era trist, sinó que era alegre. I llavors el nostre protagonista, el nostre Déu, va recordar que tot depèn des de quin punt de vista miris les coses. I es va tornar alegre per no entristir-se mai més.